Notícies en xarxa, amb Vanessa Raja. No i 10 del matí reprenem aquesta tercera hora de notícies en xarxa. Avui també reprenent la ronda d'entrevistes polítiques en profunditat que ja vam començar la setmana passada, encarades a les eleccions hores ara del 14 de febrer. Una altra vegada ja veurem exactament quina serà la data exacta, i de fet és una de les preguntes, de les primeres preguntes que li plantegem a la nostra convidada d'avui, Jéssica Albià, que és candidata a la presidència d'En Comú Podem. Què tal? Molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia. És evident que és el tema ara mateix que més focalitza la qüestió electoral. Quin dia podrem anar a votar? Ara mateix, com dèiem, hem hagut de tornar a la casella de sortida, que es diu, la data inicial del dia 14. Vostè s'ha mostrat a favor de l'ajornament del 30 de maig. No sé si compten ara ja gaire amb que es puguin fer el 30 de maig. Nosaltres considerem que hem d'esperar a veure, malauradament, el que acaba dient el TSJ, no? Perquè jo crec que aquest tema no hauria d'haver arribat als tribunals en cap cas. Per què som partidaris d'un ajornament nosaltres i tota la resta de forces polítiques del Parlament? Doncs perquè les dades sanitàries són les que són. Ara mateix estem en un nivell d'ingressos hospitalaris, de pressió hospitalària, d'ocupació de les UCIs, que és superior fins i tot a la del pic de la segona onada. Per tant, per un costat n'hi ha un risc per la salut, a més el percentatge de persones vacunades encara és molt baix i considerem que al maig doncs, aquest percentatge, no considerem, sabem que serà més alt, però no només això. Al maig les temperatures són més altes i sabem que això també afecta el virus, és a dir, fa més difícil la seva propagació. I a més per un altre costat ja és un tema de salut, però també és un tema de garanties democràtiques. L'altre dia podíem escoltar el síndic de Greuges dient que entre 100.000 i 200.000 persones no podrien votar si es fan les eleccions el 14 de febrer. Per tant, dic, malauradament, és un tema que ha acabat als tribunals i que esperem que resolgui favorablement, esperem que entre demà divendres i el dilluns doncs puguem saber ja alguna cosa, però de totes maneres també genera més incertesa entre la gent. No? Jo crec que la gent ja està farta, té molts problemes, tenim una crisi sanitària, una crisi econòmica, una crisi social, la gent està patint per si pot aixecar la persiana o no, per si la van a fer fora de la seva feina, per la seguretat que tenim a les escoles, per com estan de col·lapsats els hospitals. Els professionals sanitaris també estan dient que no poden més. L'altre dia, de fet, sortia un estudi on també les malalties mentals no solament estan afectant a la gent del carrer, sinó també els professionals mèdics que estan als hospitals rebent tantíssima pressió, doncs també estan esgotats i, per tant, clar, marejar més a la gent quan és tan necessari, per un costat, aquestes eleccions, perquè veiem que el govern no s'aguanta, però que és tan de sentit comú que aquestes eleccions s'han de fer amb totes les garanties per la vida i també democràtiques, que no entenem massa bé què és al final el que ha passat. Clara, sentint les seves paraules, em ve al cap les declaracions del ja expresident Torra, ara fa un any, perquè va ser el gener de l'any passat, dient que aquesta legislatura està ja esgotada. Sí. Per tant, ja fa un any d'aquelles declaracions. A Toro passat potser és molt fàcil, però hagués estat el moment llavors de dir, d'acord, legislatura esgotada, convoquem eleccions i no esperar l'aprovació de pressupostos, que és el que volia el president Torra, tenir pressupostos aprovats i després convocar eleccions, però va entrar la pandèmia pel mig i ho va esgarrar tot. Va ser un error llavors no fer-ho? Doncs mira, aquest govern ha tingut múltiples ocasions, ha perdut moltes oportunitats de convocar aquestes eleccions, perquè malgrat estar en pandèmia durant el 2020, ha hagut moments en què els indicadors eren molt millors que els que tenim ara. Eren necessaris els pressupostos? Sí. Portàvem en pròrroga des de 2017. I al final pressupostos també és blindatge dels serveis públics, també és poder avançar en transport públic. Vull recordar que en aquests pressupostos, per exemple, reduïm un 30% les taxes universitàries, que si era important abans, ara, amb la crisi econòmica que tenim damunt i amb moltes famílies encara aniran més ofegades econòmicament, doncs és important. O un increment de 900 milions d'euros per la sanitat pública. Imagina't la importància que tenen. Però això es va aprovar a l'abril. Per tant, a mi em semblava bé el pressupostos i eleccions, que de fet era el que nosaltres veníem dient, era gairebé una condició que nosaltres posàvem per deixar tramitar aquests pressupostos, però és que d'això han passat ja 8-9 mesos. Ha passat molt de temps i hem vist que durant la gestió de la pandèmia les picabaralles entre els socis de govern no han disminuït, sinó que s'han incrementat. De fet, ho continuem veient. Ara mateix hem vist com amb aquest decret d'ajornament
fins i tot d'això han fet un tema entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Per tant, les eleccions són necessàries, el país necessita passar pàgina, necessita respirar futur, necessita poder avançar amb un govern que no estiga tot el dia barallat, sinó que estiga pensant i mirant com resol els problemes de la ciutadania, que en són moltíssims. Jo crec que necessitem un govern, sobretot també empàtic amb la gent. No? Veiem com cada vegada més el govern s'ha anat tancant en si mateix, amb aquestes picabaralles internes, i n'hi ha concertat, n'hi ha treballat des del diàleg social, doncs amb els sindicats, amb la patronal, però tampoc ha escoltat a les entitats. No? Jo crec que aquí, per exemple, tenim un model que és molt diferent, com és el de la ministra Yolanda Díaz, que què ha fet? Doncs ha assegut a la mateixa taula a la patronal i als sindicats i ha dit, senyors i senyores, necessitem solucions i acords. Què fem? ERTOs fins al maig, venga. Necessitem ajuts pels autònoms, que sabem que estan molt asfixiats. Endavant. S'ha de pujar el salari mínim, amb acord i amb diàleg social. I clar, i veiem com el govern de la Generalitat no aconsegueix fer aquest pas, jo crec que perquè està posant les energies doncs, en les baralles internes. Arribats a aquest punt, incorporem a la conversa els nostres companys que avui estaran amb nosaltres, entrevistant la Jéssica Albiach, l'Albert Soler, el cap d'informatius de Cugat Mèdia, també el Gustau Moreno, que és periodista de Canal 21, a les Terres de l'Ebre, i el Xavier Martí, que és periodista de Televisió de Costa Brava. Molt bon dia, companys, benvinguts a la conversa. I comencem, si us sembla, Gustau, quan vulguis. Sí, bon dia, senyora Albiach. Si finalment es manté la data de les eleccions per al 14 de febrer, cal demanar responsabilitats a l'actual govern de la Generalitat? Doncs miri, òbviament el govern de la Generalitat no només ha perdut ocasions per convocar aquestes eleccions, sinó que a més nosaltres considerem que el decret que ha fet doncs, no s'aguanta gaire jurídicament, perquè hauria d'haver justificat millor perquè la data del 30 de maig i sobretot posant uns criteris objectius segons els quals es podrien fer o no es podrien fer les eleccions. Ara més, jo crec que la gent està cansada de baralles i que la gent vol acords i vol solucions i vol propostes i per tant, més que demanar explicacions, que li podem demanar totes les que vulguem, jo crec que hem de saber bé en uns moments tan difícils on posem les nostres energies i cap a on anem. I nosaltres el que volem és doncs, diversificar un model industrial que veiem que s'està desmantellant. Veure què passa amb la salut i amb els professionals que estan que ja no poden més. Veure què passa als centres educatius, que ens està dient el personal educatius dels centres, que són ells els que estan fent les proves per veure si hi ha Covid o no Covid. I per tant, bueno, jo crec que més que parlar entre nosaltres en diàlegs de polítics, el que hem de fer és obrir-nos a la gent, perquè tenim un govern que està massa temps tancat en si mateix, i jo crec que al final tot això només genera que desafecció i llunyania entre la gent i al final els seus representants, que no se'ns oblide que som representants de la gent, per tant, no ens perdem en converses que només que són internes i que ens importen a nosaltres. Converses, senyora Albiach, que seran inevitables després de les eleccions, perquè totes les enquestes així ho apunten, no hi haurà una majoria absoluta de ningú, al contrari, segurament serem davant d'un Parlament bastant fraccionat, sí. Això obliga segurament després a negociar per la governabilitat de la Generalitat, i vostès ja tenen una oferta sobre la taula, la que ha fet Esquerra Republicana, amb un gran govern a 5 bandes, entre aquestes formacions vostès hi entren, en aquesta oferta, Esquerra, Junts per Catalunya, PDeCAT, la CUP i vostès, a 5 bandes, Déu-n'hi-do. Jo faig broma i que falta l'apuntador. Però ja han dit que vostès no hi pensen jugar amb aquestes cartes. No. Mira, què estem veient? Que el govern de la Generalitat no funciona i aquesta proposta de govern Frankenstein, que el senyor Aragonès o el senyor Tardà, que també l'ha proposat, saben que no passarà, és una manera de dir que l'actual fórmula Junts per Catalunya i Esquerra Republicana no funciona. I davant d'algo que no funciona, què fas? Doncs ho canvies. Però no, veiem com Esquerra Republicana no només no vol canviar-ho, sinó que diu, bueno, que entren uns quants més i si entre dos no ens entenem ja veurem entre cinc i tot queda una mica més dissimulat. Mira, el que necessitem és no jugar amb les aliances electorals i sobretot s'ha de ser molt transparent. Què diem nosaltres? Que tinga la gent clar que tots els vots que vagin a nosaltres serà per fer possible un canvi de govern i a més un canvi
que va cap a les esquerres, perquè el que volem és donar una sortida progressista a les crisis que tenim per davant. I això vol dir blindar i transformar els serveis públics, això vol dir un nou model productiu, això vol dir tindre la transició ecològica com una aliada a l'hora de generar ocupació de qualitat, això vol dir diàleg i, per tant, nosaltres no podem estar en un govern amb forces de dretes, però ni de la dreta espanyolista ni de la dreta catalana. I per a nosaltres, el PDeCAT i Junts per Catalunya són forces de dretes. Junts per Catalunya, per un costat, porta gent a les seues llistes a qui sembla que li sobra la meitat del país. Bàsicament la no independentista. Però no només això, sinó que també ho vam veure en la negociació dels pressupostos, però ho hem vist a Madrid, però ho hem vist també en multitud d'ocasions, doncs ells, la seva aposta no és per uns serveis públics bàsics forts, sinó que, per exemple, a ells ja els va bé que en el tema de la sanitat doncs també estigui la privada pel mig. O l'escola, en el cas de l'escola, a ells ja els sembla bé el model de concertació que tenim. Quan l'escola concertada està bé, per a casos puntuals, però el que no pot ser és que hi hagi un percentatge de concertada tan alta com el que tenim, és una anomalia. Vull recordar que era com una solució puntual a una necessitat d'escolarització perquè en el seu moment no hi havia suficient oferta pública. Per tant, en aquest sentit, tampoc ho compartim i després també parlem d'un altre repte que tenim per davant, com és la taula del diàleg. Necessitem a banda i banda governs que creguin en el diàleg per desencallar aquest conflicte polític que tenim entre Catalunya i Espanya. Què van fer a l'Estat, al govern central? Nosaltres vam fer moure al Partit Socialista en el reconeixement del conflicte polític, perquè fins aquell moment jo recorde que el senyor Pedro Sánchez i el Partit Socialista deia que el que teníem era un problema de convivència entre catalans. No, miri, això és un conflicte polític entre Catalunya i Espanya que s'ha de resoldre per les vies polítiques. I també vam empènyer-los a crear aquesta taula del diàleg. Però què ens hem trobat? Doncs que el govern de Catalunya, Junts per Catalunya, no creuen aquesta taula del diàleg. Per tant, per model econòmic i social, perquè no creuen en la taula del diàleg i la donen per enterrada, i perquè a més tenen posicionaments cada vegada més identitaris i més sectaris, no podem compartir govern amb ells. D'acord, doncs descartem aquesta opció de govern a cinc bandes. Però n'hi ha d'altres opcions. Albert, quan vulguis. Hola, bon dia. Per tant, si descarta aquest pacte, a cinc o als que siguin, amb què se sentiria més còmode, en Comú Podem? Amb una reedició del tripartit, però diríem, a l'època actual, o bé amb el pacte model Madrid, però amb el PSC? Mira, nosaltres no parlarem ni avançarem quina és la fórmula, perquè òbviament necessitem veure quins són els resultats electorals. Ara bé, jo crec que no es pot enganyar a ningú, i el que per nosaltres és una evidència és que si volem un govern de canvi i un govern progressista i d'esquerres, som les que som. És que no n'hi ha més forces parlamentàries. Per tant, el Partit Socialista, Esquerra Republicana i nosaltres ens hem d'entendre. I a més, què vull dir també? Doncs que en la mesura en la que nosaltres siguem més fortes, les polítiques seran més d'esquerres. Per què? Doncs perquè veiem, per un costat, què ens ofereix de diferent el candidat Illa al candidat Iceta. Encara no ho sabem, no? Sembla que aquí n'hi ha un efecte Illa, però no sabem què ens ofereix de diferent. I per un altre costat veiem com Esquerra Republicana continua segrestada per Junts per Catalunya. Per tant, en la mesura en la que nosaltres siguem fortes, doncs el canvi serà més fàcil que passi, perquè el fet de que nosaltres estiguem al govern és garantia de polítiques d'esquerres. Jo no vull avançar fórmules, t'he dit, perquè a més hem de veure, però a mi també m'agradaria ser molt sincera i molt transparent amb la gent. Jo he escoltat el candidat Illa dir, bueno, un pacte amb els comuns. Mire, senyor Illa, és que no suma. Vull dir, l'aritmètica és tossuda. Per tant, no enganyen a ningú, no facin creure coses que no són i anem amb la veritat per davant. Ens hem d'entendre d'alguna manera, Partit Socialista, Esquerra Republicana i nosaltres. Quina serà la fórmula? Esperem els resultats i, sobretot, programa. Necessitem parlar de propostes. Nosaltres, per exemple, volem un operador energètic públic. Veiem com el Partit Socialista no ho vol. De fet, ho està bloquejant el govern central. Per tant, a partir de propostes molt concretes, veiem quin pot ser el programa d'una coalició, perquè sabem que haurà de ser un govern de coalició, perquè això també és la democràcia. Nosaltres no estem tan acostumats en aquest país a tindre governs de coalició i, per tant, de vegades aquesta manca de cultura del pacte doncs es fa estrany, es fa difícil, no és senzill, però caminem cap aquí.
I per tant, jo crec que és una de les virtuts de la democràcia, que hem d'aprendre a entendre'ns. Doncs anem a entrar en matèria, anem a entrar en programa, anem a entrar en propostes, i òbviament la pandèmia és el que ha marcat la recta final d'aquesta legislatura, una pandèmia que ha posat al descobert les misèries del sistema sanitari que tenim, un sistema molt castigat per les retallades de l'anterior crisi i que ara han sortit a la llum i s'han mostrat amb la seva màxima cruesa. Quines propostes tenen per revitalitzar aquest sistema sanitari i per dignificar-lo, fins i tot sempre permet l'expressió? Doncs mira, tenim un model sanitari, com tu bé dius, que ha estat molt castigat per les retallades. De fet, a Catalunya van tindre les retallades més fortes de tot l'Estat. I a més, tenim un model sanitari també, herència de la sociovergència, això també s'ha de dir, que està absolutament embolicat. Lo públic, lo privat, lo concertat, lo externalitzat. Per tant, el primer que necessitem és posar aigua clara. I sobretot llançar un missatge clar a la gent. No es pot fer negoci amb una cosa tan bàsica com és la salut. Ara mateix estem esperant encara que el govern de la Generalitat faci una auditoria on ens explique per què hem pagat la sanitat privada més cara de tot l'Estat durant aquesta pandèmia. És inexplicable. Per tant, per un costat, posar aigua clara en desemmaranyar i sobretot blindar lo públic. En segon lloc, necessitem que la primària, perquè a més així s'ha demostrat i així ho sabem, les que som usuàries de la sanitat pública, el nostre metge, la nostra metgessa de capçalera, no només és una persona que de tant en tant et fa una recepta, sinó que coneix la teua història, sap quines són les teues preocupacions, perquè moltes vegades també les situacions familiars, les situacions laborals acaben afectant a la nostra salut. I per tant, la primària no ha de ser només la porta d'accés del sistema, sinó que ha de ser el cor del sistema. I a partir d'aquí, òbviament, l'hospitalària és necessària. Però tinguem clar que el cor ha de ser la primària. Necessitem descongestionar, a més, alguns hospitals. Per exemple, el Parc Taulí. Doncs necessitem que a Montcada es faci d'una vegada per totes l'Hospital Ernest Lluch. Necessitem també descongestionar l'Hospital de Terrassa. No? I aquí, en aquest sentit, també necessitem hospitals lleugers per Castellbisbal, per Rubí, per Sant Cugat, però no només això, Terres de l'Ebre, per exemple, l'Hospital Verge de la Cinta, també està molt saturat. Doncs fa temps, fa anys que estem esperant un nou hospital per Tortosa. Doncs tirem endavant aquest hospital. I no només això, què passa amb els treballadors i les treballadores sanitàries? No? Sortim a aplaudir-les al seu moment als balcons, tothom reconeix que són en certa manera herois i heroïnes que ens salven la vida, però que si mirem després quina és la seva nòmina i quines són les seues condicions laborals, doncs són precàries en comparació amb altres territoris. Per fer la mateixa feina, un metge, una metgessa a Catalunya cobra 700 euros menys que a l'Aragó. Però no només això, a França cobren el doble i al Regne Unit cobren el triple. I per tant, què és el que necessitem? Doncs per un costat, un pla de retorn de bates blanques, perquè n'hi ha moltíssima gent preparada que ha marxat a treballar a altres països, i per un altre costat, dignificar també les condicions laborals de les persones que ja estan aquí, i també enfortir la medicina preventiva i la comunitària. Perquè ara tenim un virus, però sabem que no serà segurament el primer que patirem. Ara comentava la qüestió del descongestionar determinades zones, en aquest cas de l'àrea metropolitana, com és el Vallès Occidental, sí. Que sanitàriament té grans mancances, sí que s'ha tornat a encarrilar el projecte de l'Hospital Ernest Lluch, al sud de la comarca, sí. El Vicenç Ferrer, vostè va diu que està les... a favor, a la part nord de la comarca. Sí. No, l'Hospital Ernest Lluch va ser una de les condicions que nosaltres vam posar durant la negociació dels pressupostos. Sabem que el Parc Taulí doncs, estava molt saturat i per tant necessitem donar-li a la gent un servei de qualitat i sobretot amb una certa agilitat, perquè a més n'hi ha un problema greu en les llistes d'espera. Llistes d'espera no només per la primera visita, sinó també per les intervencions. Hi ha més unes llistes d'espera que estan absolutament desequilibrades arreu del territori. En funció de si vius en un punt o en un altre del territori, doncs tens accés a uns serveis amb més agilitat que en altres. Jo crec que aquesta manca d'equitat no es pot tolerar. No? Però també és cert que ara fa uns anys, quan Toni Comín era conseller de Sanitat, sí. Va llançar una proposta que, en aquest cas, Albert, des de Sant Cugat us ho vau agafar, com allò de dir, què està passant, no? A quin projecte ens estem referint? Sí, era el projecte de compra o expropiació, digueu-li com vulgueu, de l'Hospital General de Catalunya, que està ubicat just a la frontera entre Sant Cugat i Rubí, que és aquesta zona de la qual parlava
abans la candidata, que és una zona molt pressionada. Tots els veïns d'aquesta zona hem d'anar a Terrassa, al nostre hospital de referència, és la Mútua o el Consorci Sanitari de Terrassa, l'Hospital de Terrassa, vaja, i la veritat és que és molt necessari aquest hospital públic en aquesta zona. Es va parlar del Vicenç Ferrer, es va enterrar aquesta opció, i llavors, durant l'etapa de la conselleria del conseller Toni Comín, es va parlar de comprar l'Hospital General. Entre quina de les dues opcions apostaria en Comú Podem, si pot influir? Clar, jo crec que no hem necessàriament d'escollir. Jo crec que en funció de les necessitats s'ha de treballar. Jo recordo, no?, aquest Hospital General, l'exconseller Toni Comín sí que va parlar de fer-lo públic, però no va treballar el projecte. Diguem que es va parlar, com bé dius, però no es va tirar endavant. Per tant, nosaltres considerem que ha de ser públic, i tant, i tant. Ara, aquesta reversió de les privatitzacions ha de començar per aquí? Doncs potser és començar la casa per la teulada. Jo crec que hem de començar aquesta reversió cap a fer-ho públic per a aquelles coses més bàsiques, per exemple, serveis de rehabilitació. No? Vull dir, hi ha coses que són petites que es poden fer des d'allà i que tampoc entenem la manca de voluntat que ha tingut el govern de la Generalitat, però com dic, jo crec que no és una qüestió d'escollir entre un i altre, sinó que clarament l'Hospital de Terrassa, que a més està pressionat, i no només això, sinó que a més vaig estar reunida fa molt poquet amb els treballadors i les treballadores del Consorci, estan en unes condicions laborals que, si diem que en general són precàries dels treballadors sanitaris, en el seu cas encara són pitjors i que tenen greus problemes a l'hora de treure personal d'infermeria i metges i metgesses, perquè ningú vol anar a treballar allí en aquelles condicions. Per tant, per un costat estan cobrint una àrea que és molt extensa amb unes condicions, doncs, clarament que no són de rebut. Continuem parlant de la pandèmia, continuem parlant de, sobretot, els seus efectes econòmics que preocupen moltíssim a tot el territori, perquè això afecta a tots per igual, i en especial també a la zona de Girona, la Costa Brava. No sé si, Xavier, quan vulguis.